Resulta que hem rebut queixes últimament de que es fem jocs massa moderns. I nosaltres, com volem tenir-vos contents, hem decidit que farem un joc clàssic, d'aquests de tota la vida, que tothom té a casa, que en teoria tothom sap jugar, però bueno, cap problema, nosaltres fem el tutorial per vosaltres en català. I avui, aquesta setmana, farem el 4 en ratlla. Ai, mira, el 4 en ratlla, diu. Un joc clàssic, tradicional i adaptat al vostre nivell intel·lectual. No com la merda de jocs que ensenyeu sempre, que no s'entén una merda. Que si tiro 25 daus de 1000 cares, que si ara t'enxufo la carta del no sé què, i ara agafes la fitxa i te la fots pel nas, oi? Oi? Home, ja està bé, que no podeu jugar a jocs normals o què? Ninòfobs! Mira, ja m'has tocat el farem un joc del de sempre. Molt bona tarda, perdoneu la sang, vale? Però bueno. I després sóc jo la que apunya la gent. No, bueno, unos cardan la fama y otros tienen la lana, o una cosa així es diu. Bueno, anem al lío, va. Doncs no és mentida que farem un joc clàssic, el que passa és que farem un joc clàssic revisionat i adaptat al temps moderns, com Sí. és el Fairy Tail Inn. Fairy Tail Inn, un joc del Pablo Mori i què més? I el Remo Consadori, Sí. de 2 jugadors, que dura a partir de 8 anys i que dura uns 15-20 minuts aproximadament. És molt senzillet, però és bastant divertit. I l'editorial, la Cemon. Come on. Come on. Come on. Come on. Sí. Anem al lío. És un tros de capsa, perquè mireu Déu-n'hi-do el grosor que té. Però és que de dins Porta moltes coses. falta bastantes coses, sí. Un plàstic. Perdó. Aquí és una bossa on col·locareu les fitxes. Instruccions, evidentment, que estan unes en castellà, unes en francès. I ai, si surt. Aquí. Això és la base del joc. Aquesta ranura. Veieu que és com un taulell del Connecta 4 de tota la vida, però amb les seves peculiaritats que ara explicarem. A part, teniu aquesta targeta que seran les fitxes de joc, les anireu col·locant aquí, ok? I els personatges, a part les monedes. Preparació. Doncs això ho col·locarem entre els dos jugadors, nosaltres ho ensenyem així perquè ho pugueu veure bé. Totes les fitxes monedes de puntuació les deixarem a un costat. La carta més important és aquesta, vale? Aquí col·locarem les fitxes dels personatges que toquin i la peculiaritat és que col·locarem 4 i nosaltres n'agafarem una, correrem totes les fitxes cap a la part de baix i ficarem una fitxa nova aquí dalt. Això cadascú que quan algú agafi una fitxa anirem fent aquest moviment. Aquesta costarà una moneda agafar-la i aquesta costarà 2 monedes agafar-la. I aquestes dues són gratuïtes. És un mercat. És el mercat dels personatges. Si tu vols les que estan a punt de sortir seran gratuïtes, però si tu vols les que acaben d'entrar hauràs de pagar. Bueno, diguem que aquests són els que porten més temps aquí. Exacte. Si vols una fitxa nova perquè t'interessa especialment, Són més cares. paga-la o arrisca't a que te la robin. A més, en el tauler veieu que hi ha diferents dibuixos. 2 corones, una estrella i una creu. O una corona. Llavors, la corona és que agafes una moneda. Les 2 corones, 2 monedes. La creu, que les habilitats d'aquell personatge no serveixen per res. Ara explicarem què volen dir les habilitats. Exacte. I l'estrella, que pots gastar una moneda per fer una nova acció. Sí. Pots comprar un torn. Repeteixes el teu torn. Sí. Però has de pagar la moneda. I quan parlem de personatges ens referim a aquestes cartes d'aquí que ens explicarà quina habilitat té cada personatge durant el joc. Això estarà boca amunt sempre al costat de les fitxes de mercat i hi ha habilitats que són just quan deixeu caure la fitxa en aquell moment o s'activen al final de la partida. Per exemple, el Pinocho s'activa al final de la partida, el Cerdito s'activa just al deixar caure. O el Lobo Feroz, per exemple, ensenya amb més detall si pots. El Lobo Feroz, que és aquesta, és també de final de partida.
que aquí seria majoria de perfil de llop, ferotge, doncs el jugador guanyaria 3 monedes. I com es juga? Doncs molt simple. Triarem 5 personatges i els col·locarem aquí i traurem els 3 personatges descartats, els enviarem a la capsa i els traurem de la bossa. Llavors, la resta, els 5 personatges tenen... En total, cada personatge té unes 8 fitxes. Els traurem de la bossa i els anirem col·locant aquí. Per exemple, 1, 2, 3 i 4. Mira, han sortit 3 pinotxos. Vale, i ara la pregunta és com diferenciem quina fitxa és de quin jugador? Doncs la fitxa té 2 cares. Una que és així amb color i l'altra que és estil dibuix. Ara us ensenyo amb detall. Veieu aquí el pinotxo que és dibuixat i colorejat, i aquí estaria fet amb només dibuix i sense colorejar. És tan simple. Vosaltres, a la vostra part del joc, us ho tirareu cara a vosaltres. Vale? Pues, per exemple, tirem la noia aquesta. En canvi, el vostre rival ho tirarà cara amb ell. Per tant, veieu aquí, us quedarà el vostre personatge mirant cap amb color i el personatge del rival serà amb blanc. I ara sí que podem començar a jugar, que crec que ja tenen tota la informació. El joc s'acaba una vegada s'hagin completat 3 de les columnes. Sí, veieu aquí. Aquí ja tenim 3 columnes completes. I es passa a la puntuació final. Aquí els jugadors ja hem anat rebent les nostres fitxes al col·locar tant els porquets com les princeses i al ocupar les habitacions que tenen monedes, ja hem anat recol·lectant fitxes que són els que donen punts veieu aquí que diu el dejar caer. I ara procediríem a comptar les fitxes de final de partida, que són el llop, el pinotxo, la caperucita en aquest cas. Per exemple, el pinotxo el que compta és a les fitxes enemigues que té al seu voltant. Mirem aquest pinotxo, si us fixeu, aquí hi ha un pinotxo, diguem-ne, blanc, i té 2 fitxes enemigues ortogonalment. Diagonalment no compten, ortogonalment. Per exemple, aquest pinotxo a mi em donaria 2 punts. En canvi, per ella, aquí tindria un pinotxo que li donaria 3 punts. 3 monedes per la Sònia. Veieu que són normes molt basicotes, però és que és més... Clar, és un Connecta 4, però molt més divertit. És això, ja està revisionat. Sí. I passem a les conclusions. Passem a les conclusions. Doncs a veure, per mi el Fairy Tailing és una molt bona revisió del joc de 4 en ratlla, que sobretot serveix pels més petits. És un joc familiar que un adult pot jugar, però sobretot jo crec que una criatura s'ho pot passar molt bé. Sí, a veure, que així fica 8 anys, però potser... Aviam, pots jugar amb el... adaptant una mica les normes, potser, si és un criu de menys de 8 anys, perquè sigui realment el tema aquest de cada personatge que tingui una forma de puntuar i tal, potser se li fa molt feixuc al criu, però... Clar, o sigui, pots jugar com un Connecta 4 però amb les figures de tota la vida, o si ja té una mica d'edat i ja sap comptar i tot, doncs sí que se'l pot utilitzar per menys petits de 8. Inclús ara se m'estava acudint una bogeria de fer un Connecta 4 però amb diversos jugadors, amb 3-4 jugadors, que cadascú tingués unes fitxes d'això i jugar un Connecta 4 amb més d'una... Això jo ho he de parlar amb el Pablo Mori i el Remo. No, això jo ho faré a la meva adaptació. Però sí que em sembla molt bon. A mi quan el vaig veure em va cridar molt l'atenció perquè sí, m'agrada aquest tipus de joc que intentin donar-li una volta als clàssics i gairebé tot està inventat, i si no està inventat li falta poc. Mira, jo m'acabo d'inventar un. Patente en curso, ja està, decidit. I això, i que s'utilitzin els personatges dels contes de tota la vida amb un Connecta 4 i a sobre se li doni una volta que no siguin fitxes normals, que se'ls donin unes habilitats, doncs sí, m'agrada molt la idea i em va semblar molt bon joc. O sigui que jo el recomano. Sí, el problema és que potser és una mica car per lo que és, perquè em sembla que val 35 euros. Potser aquí el preu tira una mica enrere, però bueno. Així ja és recurs de cadascú. De regal de Nadal. Però sempre podeu mirar si està al monodejuegos.shop i trobareu un 5% de descompte amb el codi ALLASON.
A més, ens podeu seguir a les xarxes tant d'Instagram com de Twitter, on us en podreu saber quan fem els nostres directes a Twitch i quan pengem els nostres vídeos a YouTube. I res més per avui. Esperem que us hagin agradat aquest conte de fades. I si us ha agradat, ens ho deixeu, com sempre, als comentaris. Adeu! I gracem una oració tots per pobre Pitu Hype.